el podcast de l'Hèstia Menorca. Salutacions, què tal? Benvinguts a un nou episodi del podcast de l'Hèstia Menorca, aquest podcast que dediquem al millor equip de bàsquet de Menorca i, com sempre diem, al millor equip de bàsquet de totes les Illes Balears. Aquesta setmana no hi ha partit i hi ha descans, però això no vol dir, Adrià Quatrecases, com estàs, que descansem? No descansem... A veure, no descansem. Els jugadors descansen, que és lo important. Sí. Nosaltres fem el podcast, però el fem asseguts. I, de fet, el fem des d'esgrau. Sí, avui hem sortit de prendre la fresca una mica, aprofitant que no hi havia activitat per Vintaufa, diguem, activitat oficial, doncs hem volgut sortir i prendre una mica la fresca, perquè l'equip també està aprofitant per airejar-se, no? Podem dir? Airejar-se, sí, concretament agafar aire, oxigenar la plantilla, fins i tot, no? Exactament. Hi ha dues baixes que ha anunciat aquesta darrera setmana al club. La primera és la d'András Tanó, el jugador que torna a la disciplina del Vulcano d'Hongria, i l'altra baixa és la de William Folk, que estava cedit per UCAM Múrcia i que se'n va a un equip català, se'n va a l'equip de Bisbal, i a segona FEB baixa una categoria, per tant, el jugador suec. Dos jugadors que havien tingut, diguem, poc protagonisme a l'equip i que les seves absències eren, podem dir que esperades i que no suposen cap contratemps per a l'Hèstia. Em sorprèn una miqueta la baixa d'András Tanó, perquè sí. Potser perquè nosaltres en algun moment... Ens havíem flipat amb ell. Ens havíem flipat una miqueta amb ell, però amb fonament, no? Jo crec que és un jugador que té fusta. Té coses que, ofensivament especialment, que el feien destacar. Tenia una agressivitat en el joc, o té una agressivitat, encara que no el veiem més a Vintaufa, el segueix tenint, i és un jugador molt jove. Recordem que és un jugador molt jove, que era la seva primera experiència fora del seu país, i que això també passa factura una miqueta a nivell d'integració, i una lesió molt inoportuna. Sí. Cert. Va condicionar la seva temporada, a més dels reforços que tots anaven en la seva posició quan va arribar Jordan Davis, quan va arribar Jalen Conn. Sí, ja havíem anat dient que era la peça més dèbil de la vàlua. Quan s'incorporaven nous jugadors era el que més patia les conseqüències, perquè era la posició, diguem, que es reforçava expressament. El cert és que les dues últimes setmanes no van anar convocat i ja feia entreveure que el seu paper havia passat a ser residual, testimonial, i que, per tant, també entenc que per part seva doncs es vulgui buscar la vida i anar a jugar a una altra banda, igual que William Folk, que també era minuts d'escombraria, podem dir que jugava, i que, per tant, doncs ara jugarà una categoria inferior a la segona FEB. Clar, això a nivell laboral, diguem, tots podrem entendre que són jugadors que estan buscant un contracte per la temporada vinent, que no el tenen signat a Menorca, i, per tant, necessiten fer-se veure. Necessiten un aparador on poder mostrar el seu talent, i si això, tenir aquests minuts, necessiten baixar una categoria, com és el cas de William Folk, doncs es baixa. I si és tornar a Bulgària, que segurament també deu ser baixar una categoria o dues, doncs li serveix per guanyar-se un contracte a la temporada vinent, siguin aquests equips o siguin altres equips que els poden veure jugar, doncs benvingut sigui per la seva estabilitat laboral. Un William Folk que, de fet, la manca de minuts aquí a l'Hèstia també ha condicionat la seva presència amb la selecció de Suècia. Precisament aquesta setmana hi ha hagut partits de seleccions, jornada FIBA, jornada de partits internacionals, on William Folk no ha anat convocat amb Suècia i el seu rival, el rival de Suècia, ha estat precisament Bulgària, amb la presència de dos jugadors de l'Hèstia Menorca, com són Pavlin Ivanov i Emil Stoilov. Tots dos van jugar i van aconseguir la victòria per 81-77 a la pròrroga contra Suècia, que a l'anada s'havia imposat de manera contundent. Qui us havia de dir, no?, que estaríeu un cap de setmana de febrer escoltant els resultats d'un Bulgària-Suècia, Correcte. Qui us ho havia de dir? Són partits classificatoris per aconseguir el bitllet per l'Eurobàsquet, que s'ha de jugar al finals de setembre, a partir del 27 de setembre, a veure si la presència de jugadors de l'Hèstia també vol dir, no? És un aparador per ells i vol dir que tenim jugadors internacionals. Pel que fa al partit, 21 minuts va jugar Stoilov, va aconseguir 13 punts i 3 rebots, més minuts, 35 concretament, pràcticament tot el partit va disputar Pavlin Ivanov amb un balanç de 8 punts, 4 rebots i 4 assistències. Va destacar per sobre de tot Bezenkov, un ex de Barça, un jugador d'Olympiakos, de primer nivell, sí, d'Eurolliga. 40 punts que es va picar. Sí. Que llavors penses, home, si aquest tio va fer 40 punts, que Ivanov només donés 4 assistències amb 35 minuts, vol dir que va jugar tot sol,
Sí. Bezenkov. Ja sol passar quan un equip té una estrella, no? Que se les pica totes. Aquí passava amb Jordan Davis, també. També passava. Bé, en tot cas, els desitgem molta sort en el seu futur. Andrà Stanó, a veure si et tornem a veure per aquestes lligues d'alta categoria, i William Folk, doncs a veure si el repesca també el club que l'ha cedit, que diria que és l'UCAM Múrcia. UCAM Múrcia, sí. A veure si Un equip d'ACB. Un equip d'ACB. Abans d'acabar, també volíem comentar l'enquesta que vam fer per xarxes socials, perquè el calendari que ve és bastant complicat. Havíem dit que les properes jornades ens toca visitar l'Estudiantes, rebem el Fuenlabrada, tornem a visitar Obradoiro i s'acaba aquest cicle de 4 partits complicadíssims rebent a Vinteufa el Betis. Les opcions que donàvem era si guanyàvem 1, 2, 3 o 4. Fixa't que no donàvem en cap cas l'opció de perdre'ls tots. No, és que això ni es contempla. Ni es contempla a l'hora de fer una enquesta des del podcast de l'Estiga Menorca. I podem dir que ja l'encigalamenta justa. Sí. L'encigalamenta justa perquè el resultat va ser d'empatar 45% dels vots a que guanyàvem 1 o 2 partits, només un 3% es van atrevir a dir que en guanyàvem 3 i un autèntic flipat de 7% va dir que ho guanyàvem tot. Això és pràcticament impossible. Ojalà, Ojalà. No sé, jo crec que la gent és bastant menys flipada que nosaltres i bastant menys conscient de les limitacions que té l'equip quan s'enfronta als equips de la part alta. És que els aficionats del bàsquet de Menorca i encara més els que escolten el podcast de l'Estiga Menorca en saben molt de bàsquet. Aquests els que més. Aquests són els que més en saben molt de bàsquet i això es nota a l'hora de fer pronòstics, perquè saben quina és la realitat, quina és la dificultat d'aquests partits, i alhora això no treu que s'enfrontin amb tota la il·lusió i amb tota la fe. Abans d'acabar, setmana que ve Estudiantes, partit de la part alta. Ja podem dir que estem mirant de fer alguna cosa de scouting, veurem si fructifica o no, però ho estem intentant perquè el rival ben s'ho mereix. Abans d'acabar, agrair com sempre el patrocini, la col·laboració amb aquest podcast que fan els companys de la Tau Menorca, que ara mateix estan amb aquest projecte de patis de pau i convivència de la mà del Fons Menorquí de Cooperació i la seva xarxa d'escoles cooperants. Fan un munt de coses, tenen iniciatives super interessants vinculades a l'activitat física i a l'educació, per tant, us animem a seguir-los al seu perfil de xarxes socials. A Instagram els trobareu al perfil @latam_Menorca. _Menorca. Correcte, també els trobareu tenen correu electrònic amb el mateix nom. Per tant, els agraïm una setmana més l'aposta per aquest podcast. Nosaltres, Adrià, ens retrobarem la setmana que ve. Veurem si podem fer un scouting del proper rival, aquest Estudiantes, que de ben segur ens posarà les coses molt i molt difícils. Sí, tinc moltes ganes de que arribi. El calendari és molt complicat, però tinc moltes ganes de que arribin aquests 4 partits, perquè crec que a nivell d'espectador seran partits per disfrutar-los, perquè són rivals de nivell on realment l'Estiga Menorca no hi té res a perdre i per tant podem sortir a disfrutar i escolta'm, a veure qui té raó amb això de l'enquesta. A veure qui té l'enquesta. Tu vas dir que hi hauria la possibilitat de premiar algun d'ells. Ànim i sort, ja t'ho faràs. Ho deixem aquí, com sempre, Adrià, que visca l'Estia. Que visca l'Estia!